Són imatges de fa només uns minuts. Íñigo Errejón intervé en aquests moments en col·loqui a Palma després de reunir-se amb militants i càrrecs electes de Podem. El número 2 de la formació s'ha referit a l'expulsió de la presidenta del Parlament, Txelo Huertas, i ha qualificat d'exemplar i ferma l'actuació de la direcció autonòmica. Bon vespre. La visita de Errejón a Palma es produeix en un moment de fortes divisions internes pel que fa al futur de la formació. Tot d'una l'escoltarem, però abans parlam del cas Nadia. Un equip d'IB3 Notícies ha entrevistat l'oncle de la petita. Assegura que els primers sorpresos són els familiars. L'home, que no ha volgut parlar a càmera, ha defensat a través del porter automàtic la innocència de la mare de la nina. La gent que està enfadada la comprèn perfectament. Però vull deixar molt clar que la família som els primers enganats. Nosaltres no teníem ni idea de tot això. Pensi la gent el que vulgui pensar. La Generalitat de Catalunya ha formalitzat avui l'entrega de la custòdia de la petita als germans de la mare. Mentrestant, el pare, Fernando Blanco, passarà avui la segona nit a la presó. El jutge considera que utilitzaren els doblers provenents de les donacions per costejar el seu elevat nivell de vida. Hi ha més notícies que vos resumim a continuació. Començam. Un home de 34 anys es troba en estat molt greu després de xocar amb un altre turisme al carrer de Manacor, a Palma. Ha passat aquesta matinada. Sembla que un dels vehicles no s'ha aturat a un stop, ha xocat contra un altre. També es troba greu un motorista que ha xocat contra un cotxe a la carretera de Capblanca, Llucmajor. El grup Zaniera cerca inversors per al patrimoni del comtat de Torresaura. L'empresa promociona les finques i el palau del centre de Ciutadella en aquesta pàgina web i descriu Menorca com una illa idíl·lica. El grup té el dret de superfície sobre tots els béns immobles per un termini de 99 anys. Els ciutadellans volen que es doni un ús intel·ligent al patrimoni. Gènova intervé per intentar aconseguir una candidatura única en vista del pròxim Congrés Regional del PP. Segons ha pogut saber IB3, un membre del Comitè Executiu del Partit Popular es va reunir ahir amb Jaime Martínez i va parlar també amb Vidal Company per convidar-los a deixar de banda les diferències en una candidatura encapçalada per Company. Els dos exconsellers i José Ramón Balsà varen coincidir ahir vespre en una xocolatada de les noves generacions. La Guàrdia Civil cerca dues persones que nit passada varen entrar a robar en un domicili de fora vila, d'Artà. Segons fonts de la investigació, els lladres s'endugueren el propietari a un caixer automàtic de Sant Llorenç d'Escardassà i li feren treure 600 euros en efectiu. Després el tornaren a casa seva i varen fugir amb el cotxe.